Coca-Cola Buyers és aquesta oportunitat que productors de tots els sectors de Catalunya tinguin aquestes reunions directes amb distribuïdors. Hi ha una mostra molt representativa de tot el sector de la distribució de Catalunya i de l'entorn. Des de Prodeca el que facilitem és condensar aquestes agendes i a partir d'aquí iniciar aquesta relació comercial d'un sector fonamental pel nostre país. És un punt a favor de poder fer un tipus de venda a nivell de producte local, sobretot en cadenes de supermercats. I a part d'això, doncs creiem que és un primer pas per poder donar a conèixer els productes d'aquí, de la terra. És un lloc allà on, de manera resumida i molt ràpida, pots contactar amb molts proveïdors. Llavors, tot el que ja veus interessant, ja sí que quedes per un contacte posterior, perquè evidentment en 20 minuts no et donen temps a tancar cap acord, però sí a veure si te pot interessar o no per la teva companyia. 20 minutets d'entrevista amb cada empresa et dona la possibilitat de conèixer, de veure't les cares, d'intercanviar les targes i la informació, les mostres i de més, hi ha molt de temps per enviar-les. Siempre de este tipo de encuentros hay un porcentaje de proveedores que al final terminan entrando en nuestros lineales, por la sencilla razón de que hay muy buen producto local. Son acciones económicas que no requereixen d'avions, ni hotels, ni restaurants. És fàcil i el retorn a la inversió és molt evident. Agrair i felicitar a Prodeca per aquestes jornades que ha fet, perquè realment costa molt de vegades trobar-te amb els caps de compres de la gran distribució. I avui, aquest matí, en qüestió de dues horetes, doncs ens hem trobat amb caps de compres que alguns no coneixia. Per tant, la veritat que molt positiu. Si me preguntessin algun dels meus companys d'altres empreses de distribució si cal valgut la pena anar-hi, jo els diria que sí. Tothom ve amb ganes de trobar nous productes i pels proveïdors doncs, de trobar nous clients. I en aquests moments tan convulsos que estem vivint a nivell de costos, de preus, de disponibilitat de mercaderies, doncs, bueno, jo crec que és molt interessant per les dues bandes.